Hola, què tal? Pues avui t'us vinc a ensenyar com me faig jo normalment les ungles. Les ungles. Però si tu no te les has fet en ta vida, les ungles. Hola, estimats seguidors i seguidores. Avui t'us vull ensenyar com me faig la meva rutina de skincare. Skincare. Me la faig tots els matins, sense falta. Tots els matins. Ai, a vegades me costa una mica posar-me això. I bueno, pues és molt fàcil. Jo acostumo a fer servir. Però si tu el màxim que fas pels matins és treure les lleganyes en els dits. Escolta, ja prou, Au, va, toca. Hola, què tal? Pues el maquillatge d'avui serà super senzill, super suau. Ja veureu que quedarà molt natural. És algo que jo me faig habitualment. Calla, que ara també et maquilles i tot, però si quan te fas la ratlla de l'ull te poses a plorar de les vegades que et pots lo llapis dins. Que maquillar, ni maquillar. Bueno, pues lista, dona'm idees tu, a veure què porres puc fer per a crear contingut. Mira-la. Què fots gravant-me, Garnús? Guai, pues no volies contingut diari i natural? Pues això és el que fas tots els dies. Digues. Au, va, deixa'm estar, ves, toca.